Tenim imatges de l'hora punta a la via de cintura de Palma, una xarxa que, amb 11 quilòmetres de longitud, registra un trànsit diari que supera els 160.000 vehicles. Entre l'accés a la zona de les escoles fins al Pont d'Inca, avui hora baixa, ens hem torbat 26 minuts per recórrer els 4,7 quilòmetres. A l'autovia de Llevant, des del Parc de la Mà fins a l'accés al Coll d'en Rabassa, també uns 5 quilòmetres, el recorregut ha durat 6 minuts. Bon vespre. Aquests són dos dels punts amb major col·lapse de trànsit d'una via de cintura que el Consell de Mallorca reconeix com a saturada. Avui analitzarem també la darrera hora de la brutal pallissa rebuda per una nina de 8 anys al pati d'una escola de Palma. Segons ha pogut saber IB3 Notícies, cap dels presumptes agressors és major de 14 anys, amb la qual cosa no poden ser imputats judicialment. L'agressió es va produir aquest dimecres. La nina, que ja ha estat donada d'alta, va patir una fissura a una costella i el desplaçament d'un ronyó, entre d'altres lesions. L'Institut de Convivència Escolar investiga si el centre ha aplicat correctament el protocol d'assetjament. Alguns pares, de moment, parlen de negligència. I avui el govern ha fixat el sostre de despesa per a l'any que ve un 10,4% superior al d'enguany. Ara per ara, els pressupostos de la comunitat no inclouen els dos nous imposts verds que proposa Més. El govern augmenta el seu límit de despesa fins als 3.839 milions d'euros, sense previsió d'augment o de creació d'imposts per a l'any que ve. Però la consellera d'Hisenda, Catalina Clavera, suposa un punt de partida per elaborar els pressupostos que haurien d'entrar al Parlament per a la seva tramitació abans que acabi l'octubre. El cicló Matthew deixa al manco 840 morts a Haití i la destrucció de cases i infraestructures. Les autoritats no descarten que puguin aparèixer més víctimes perquè encara no s'ha pogut arribar a zones de difícil accés. Ara el cicló amenaça la costa est dels Estats Units, encara que amb manco força. Els municipis de la Serra de Tramuntana han acusat també l'impacte de la sequera i agraeixen les primeres plogudes de la tardor, però adverteixen que no es pot rebaixar el nivell d'alerta. A Esporles es van reparant les fuites a la xarxa i els pous s'han recuperat. En canvi, a Banyalbufar segueixen abastint-se amb 5 camions d'aigua al dia. El govern crea la reserva marina del Freu de Sa Dragonera i en regula les activitats. Es limita l'explotació dels recursos marins vius per incrementar la repoblació. Són 912 hectàrees de valors ecològics i pesquers considerables. També es recupera la protecció màxima de s'Espardell a la reserva marina dels Freus d'Eivissa i Formentera. Avui és divendres i, si us ve de gust, toquen al cinema. Entre les estrenes d'aquest cap de setmana arriba la darrera pel·lícula de Juan Antonio Bayona, Un monstruo viene a verme. Tota una lluita entre la fantasia i la realitat. ¿Qué quieres que destruya ahora? ¡Rompe las ventanas! ¡Romperás tú mismo! Es normal que estés enfadado. Yo también estoy enfadada. Y si tienes que romper cosas, por Dios, rómpelas. Cinema, a l'esport, connectant ràpidament amb la redacció per conèixer l'actualitat esportiva de la jornada. Joan Martí, bon vespre. Bon vespre, Toni. No ha estat un dia de pel·lícula per Rafael Nadal. El Manacorí ha dit adéu a l'Obert de la Xina abans d'hora. Ha caigut avui cap vespre als quarts de final del torneig contra Grigor Dimitrov en dos sets. El búlgar ha estat superior i ell l'ha guanyat en una hora i mitja de joc. Amb aquesta eliminació, Nadal cau de la quarta a la cinquena posició del rànquing ATP. I en futbol, no us perdeu les paraules de Fernando Vázquez abans del transcendental partit de diumenge contra l'Osca. El tècnic ha defensat la seva feina i està convençut que els bons resultats arribaran. I veurem com avui vespre el Palma Futsal serà protagonista a la gala de la Lliga Nacional de Futbol Sala. Després ho veurem tots.